Molt bona tarda, benvinguts a Canal Cor Televisió. Per televisió peruenca, segur que molts també l'heu conegut al YouTube com a Pau Telecom. Molt coneguda. Aquestes imatges són d'aquesta televisió que ha deixat de funcionar. YouTube, un altre cop més, contra la televisió fictícia. Televisió peruenca ha sigut la tercera afectada, ja van anul·lar la compta a més televisions fictícies. Esperem que Canal Cole no li passi el mateix. Des d'aquí, des de Canal Cole Televisió, li donem força a Televisió Peruenca, al seu propietari, que es diu Pau, com la seva televisió, i bé, que espero que pugui recuperar tots els vídeos que tenia, perquè són molts i molt bé, com aquest que estem veient ara en aquestes imatges. Doncs bé, res més, ara us deixem amb les millors imatges d'aquesta televisió, Televisió Peruenca. És una altra, aquí, a Canal Cole Televisió, al Canal Cole Notícies, que és una altra veu. Como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú así, así eres tú. Toda mi esperanza eres tú, como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú. Esperem, des d'aquí donem, apoyem a Televisió Peruenca en el seu tancament de la seva compte a YouTube. Esperem que pugui obrir una nova compte i penjar els seus vídeos, que són molt bons. Fins una altra. Adeu, des de Canal Cor Televisió, Televisió Peruenca.
promise you a good job.